Eva Frank, regidora d'Esquerra Planera amb carnet socialista, passarà properament a ser regidora no adscrita a l'Ajuntament de Santa Bàrbara, el pacte electoral que el 2011 es va crear entre Esquerra i el PSC i que es va reeditar a les municipals del 2015, s'ha trencat de forma unilateral per l'aplicació del 155 i la problemàtica amb l'eix nacional. S'ha trencat el pacte per part d'Esquerra Republicana per les circumstàncies polítiques del moment, que han sigut incòmodes per a tots. A ells aquests fets els han afectat moltíssim i no poden concebre una coalició en el PSC. Jo ho respecto absolutament. El portaveu d'Esquerra Planera i militant republicà explica que per les circumstàncies del moment no poden seguir endavant amb el pacte. No podíem agafar i estar en una coalició en què hi haguen dos partits que ara, en aquests moments, estem parlant d'aquests moments, en tota l'aplicació de l'article 155, però també hi ha una mica estan en contra de la possibilitat de que els catalans puguen decidir per ells mateixos, no podien mantenir una coalició d'aquesta manera. Esquerra Planera és una coalició que es va crear fa 7 anys per intentar desbancar Convergència d'una de les seues alcaldies històriques al territori. El projecte no va acabar de fructificar i actualment té 3 regidors a l'oposició, 2 d'Esquerra i una del PSC. Esquerra descarta repetir l'operació per a les municipals de l'any que ve. No, és a dir, això va ser una idea, no va acabar de sortir com ens esperàvem i nosaltres creiem que més la gent d'Esquerra Republicana vol que la marca d'Esquerra Republicana surti a les pròximes eleccions, esperem que hi hagi una candidatura d'Esquerra Republicana. Per la seva part, el PSC veu difícil poder organitzar una candidatura municipal en solitari. Serà difícil. Jo, personalment, no vull encapçalar cap llista, però sí que faré tot el possible per ajudar el PSC. El de Santa Bàrbara és un més dels trencaments que darrerament s'han produït entre Esquerra i el PSC a les Terres de l'Ebre, com és el cas dels consells del Baix Ebre i el Montsià o els ajuntaments de la Ràpita i Móra la Nova.